Bon dia. Anem a corregir la pregunta de la substitució pronominal que hi havia a l'examen, el segon parcial de la segona avaluació. Convé que tingueu l'examen amb les correccions fetes al vostre abast, perquè pugueu fixar-vos en les errades que heu comès. Ja el teniu? Bé, comencem. Tenim ací la primera oració. Va ballar les dansades al carrer. És una oració que té un complement directe, les dansades, i un complement circumstancial de lloc, al carrer. Tots dos es poden substituir per pronoms febles. Ja sabeu que els pronoms febles es gasten per no haver de repetir una informació que en la majoria dels casos ja ha aparegut o que està a punt d'aparèixer. En aquest cas, les dansades, en què ens hem de fixar? Ens hem de fixar en si té determinant o no en té, perquè és un complement directe. Té determinant sí. L'article les. Qui són els determinants en què ens hem de fixar? Els articles, el la, els les, els demostratius, aquesta, eixe, eixa, eixos, eixes, aquell, aquelles, possessius. Bé. Quin és el pronom feble que substitueix el complement directe quan el complement directe té determinant i no és un determinant quantitatiu? El la, els les, segons que siga masculí o femení, singular o plural. En aquest cas, podem comprovar que es tracta d'un determinant femení plural, per tant, utilitzarem les. I al carrer és un complement circumstancial de lloc, i ja sabeu que els complements circumstancials de lloc, com els de règim verbal, ens hem de fixar en la preposició que introdueix aquest complement. Si la preposició és de, recordeu el truc mnemotècnic que fèiem, recordeu? De, en, que vol dir que si la preposició és de, hem d'utilitzar el pronom feble en. En aquest cas, la preposició no és de, per tant, el pronom feble que hem d'utilitzar és i. I ara amb el dubte. On posem els pronoms? Els pronoms febles els posem junts, per tant, n'hi haurà dos, una combinació binària. I on els posem? Davant o darrere? Sempre que es puga, davant i darrere, perquè així ho posa les instruccions, fes-ho davant i darrere el verb quan es puga. Per què es pot en aquest cas? Perquè va ballar és una perífrasi que té una forma personal, va, i una forma en infinitiu, ballar. I els pronoms febles sempre van davant el verb, excepte en les formes en infinitiu, gerundi i en imperatiu, en què han d'anar darrere. En aquest cas, per tant, podran anar davant i darrere. Les hi va ballar i va ballar les hi. Fixeu-vos que l'ordre és sempre el mateix, davant com darrere, no canvia. I sempre el truc, quin és l'ordre de col·locació dels pronoms? Ser més indirecte, més directe, més altres complements, però tenim molts més trucs. A banda, que és que el pronom feble i sempre va en una combinació pronominal com a últim pronom. Val? No el podem posar davant. És que és el que utilitzem en el nostre parlar. Sempre hem utilitzat el i darrere, n'hi havia. Si la combinació en més i dona ni, les altres també. Les hi va ballar les hi. D'acord? Passem a la segona oració. Estén la roba amb les pinces. La roba. La roba és un altre complement directe i en les pinces és un altre complement circumstancial, en aquest cas de complement.
de complement, d'instrument, perdoneu. El complement circumstancial d'instrument doncs li passa igual que el complement circumstancial de lloc i el de règim verbal, com ara veurem. Complement directe. Té determinants, m'ix el 7 perquè em falla el teclat, la majúscula d'esquerra, i he de recordar-me i polsar la majúscula de la dreta. Té determinant sí. És un article, la. I en les pinces, recordeu, complement circumstancial d'instrument, a veure si me'n recorde ara, sí, va introduït per D. Quina és la preposició que l'introdueix? No és D. Per tant, si no és D, és sí. Ja tenim la combinació aclarida. La i estén, que queda estrany, però bé, és això la manera. Això seria en present indicatiu, com que el present indicatiu i l'imperatiu coincideix, doncs aprofitem i estén la i. En aquest cas, ella la estén seria de tercera persona i en aquest cas seria en l'imperatiu de segona persona, estén la i tu. Val? Però com que el subjecte està el·líptic, doncs ho aprofitem per a posar els pronoms febles davant i darrere. I quin, recordeu, i sempre va al final de les combinacions pronominals i per tant no hi ha problema. Passem a la següent oració, a la tercera, que tenim un altre complement directe i un complement indirecte. Així el complement directe mira, ja m'he enganyat una altra volta. Així el complement directe té una característica, és que si no trobem determinant. Quan no trobem determinant perquè no en té, o el determinant és quantitatiu, quin és el pronom? Ho recordeu? No és el la és les perquè no té determinant. No és o perquè no és neutre. Quin és el pronom feble que substitueix el complement directe indefinit, és a dir, aquell que no té determinant, o el complement directe quan el determinant és quantitatiu? Ho recordeu? Molt bé. El pronom feble en. Val? Separarem este a mi per a que no ho confonguem. Perfecte. I ara a mi. Complement indirecte. De primera persona al singular. Recordo que el complement indirecte no té masculí ni femení. I això ho he de tindre present quan en el meu tenim clar, en el teu i en l'ens i en el li. Ho tindrem clar, ho hem de tindre clar sempre. També el de tercera persona del plural, que és el que més confusió comporta. Així no en tenim cap de confusió i el pronom, òbviament, és me, sense dubte. Quin és l'ordre? L'ordre primer va l'indirecte, sempre. Val? Però és que algú pot dir-ho d'una altra manera. Men va cuinar, com que és una perífrasi, va cuinar men. D'acord? Ho teniu clar? Ideal. Continuem. Següent oració. Porta eixes caixes per a les amigues. Un directe. Ai, mira, posa cursiva, no cal. I un indirecte. Ai, mira, que se subratlla bé. Val. Eixes caixes, anem a la de sempre. Què hem de fer quan vegem el complement directe? Si té determinant. Té determinant? Ai, què és un determinant? Recordeu, un article, un demostratiu, un possessiu. Eixes. D'acord? Val. Per tant, és femení, és masculí, és femení i és plural. Però si és femení plural, recordeu, el la és les. Molt bé. I per a les amigues? Indirecte. Recordeu el que vos havia dit adés? Què vos he dit adés? Que l'indirecte no tenim masculí ni femení, que no tenim cap problema a reivindicar-ho, a saber-ho,
perquè està clar, en totes les persones, però dubtem en la tercera persona del plural. Per què dubtem? Perquè el pronom feble que substitueix la tercera persona del plural és els, i podem pensar que els és masculí quan és pronom feble de complement indirecte, però no ho és, perquè els, com a pronom feble de complement indirecte, ni és masculí ni és femení. Per tant, hem de gastar els i no n'hi ha altre. Fixeu-vos que els que sou valencianoparlants o teniu molt de contacte amb valencià, no ho diríeu d'una altra manera. Com diríeu si no haguéreu de substituir el complement directe? Els porto a les caixes. No ho diríeu d'una altra manera. Per tant, com que no ho diríeu d'una altra manera, quan substituïm el complement directe, hem d'anar al pronom feble de complement directe, a afegir-lo. Val? Què vol dir això? Els, ja el tenim. Els les porto. Ja sabeu que nosaltres, en el nostre parlar de Gandia, esta combinació amb 3 fonemes consonàntics la facilitem mitjançant una E, que no l'escrivim, els les porto. I darrere, doncs, porta'ls les. D'acord? Va. Continuem. Va escriure la carta a sa tia. Un complement directe, un complement indirecte, que ara substituirem amb facilitat. Complement directe té determinant, sí determinant, clar que en té, és l'article la. Per tant, té determinant, femení singular, i com que és femení singular, el substituirem pel pronom feble de complement directe femení singular. I a sa tia, complement indirecte de tercera persona del singular, i ahí no ens enganyem mai, no? Li, i què? Li, i quin és l'ordre? Quin és l'ordre? Sempre l'ordre és indirecte directe, per tant, a veure, no és l'ali, sinó lila, val? Ningú diu l'ali, tots diem lila, doncs així sempre, indirecte i directe, val? Li, la, va escriure. Va escriure lila perquè és una perífrasi. D'acord? Molt bé. Estem a la meitat. Ens en queden 5. Jo mateixa pense que tornarà prompte. Jo mateixa, un reflexiu. Això no ho diu ningú, això només és perquè sapiem que hem d'utilitzar un reflexiu. Que tornarà prompte, una oració subordinada en funció de complement directe. Per tant, complement, ja no he llevat el subratllat, complement reflexiu, i la subordinada en funció de complement directe, o. Això, allò, o subordinada en funció de complement directe que equivalga a això o allò o això. Ordre, l'indirecte davant, meu, pense, i com que està en primera persona singular i en imperatiu no pot ser, doncs no pot anar darrere. Perquè pense meu, vostè podria anar darrere, però pense meu en aquest cas pense meu, bé, mira, fins i tot podria anar darrere si ho considerem que és pense meu vostè. Pense meu vostè. Va? Pense meu. Pense meu, això que li he dit. Això és molt rebuscat, Per això he acceptat que no pot anar darrere, perquè en aquesta frase, en aquesta oració queda
rebuscadíssim. Però bé, simplement per tindre la mecànica de la substitució pronominal, més que com a possibilitat. A nosaltres, indirecte, el món, directe. A nosaltres, subratllat. A nosaltres, indirecte, de primera persona del plural, ens, i el món directe, i una altra volta la mateixa mecànica. Té determinant? Sí. Un article, per tant. Esteu entenent-ho o què? D'acord. El que no entengueu, ja m'ho envieu pel fòrum, pel xat, pel mecanisme que s'establisca quan vaig a aules. Val. Quina, per tant, ja tenim la... Ens l'explica. Recordeu una altra volta això que no escrivim, però que ens ajuda a pronunciar-ho correctament. Explica'ns-el. Una altra oració més gran. Ai, més gran. I més gran què serà? Doncs atribut. Què ha de ser? Si està el verb ser, estar, semblar o parèixer, doncs és un verb copulatiu i més gran és atribut, i els atributs, mira una altra volta ja, no me'n recordava. Els atributs substitueixen sempre per o. Ho pareix. Sí que no pot anar darrere. Pareixo, sí que no. Ahir sí que no. No pot anar darrere. Ja podem fer giragonses. D'acord? Val. Passem a la penúltima. Va insistir en les instruccions, subratllem en les instruccions, a vosaltres. I així un dels errors més freqüents. Quin és un dels errors més freqüents? No adonar-vos que si el verb necessita una preposició per a fer la pregunta, estem davant d'un complement de règim verbal, perquè la pregunta és en què va insistir, no què va insistir. D'acord? Quan calga una preposició per a fer la pregunta, en què va insistir, estem davant d'un complement de règim verbal. El complement de règim verbal es substitueix exactament igual que en els complements circumstancials de lloc i d'instrument, és a dir, depenent de la preposició que introdueix el complement. En aquest cas és en, recordeu, de, preposició de, en. Així no és la preposició de, per tant, es substituirà per i. Però és en. No, en és la preposició, no el pronom. Hem de fixar-nos en la preposició. Si la preposició és de, és quan s'ha de substituir per i. Per en, perdó. Quan la preposició no és de, és quan s'ha de substituir per i. Val? Per tant, com que la preposició no és de, es substitueix per i. I a vosaltres, complement indirecte, vos. També pot ser us, però a mi m'agrada més vos. Ordre, indirecte primer, vos, i va insistir. I recordeu, i sempre va en últim lloc de les combinacions pronominals. Sempre. I l'ordre és el mateix davant que darrere. No cal fer-ne canvis, ni fer-hi canvis en l'ordre. I per acabar, l'última que tenim ací. La 10a oració. 4 tasses d'arròs. Complement directe, en la cassola, bollirà al mar, com la cassola al forn. El vers d'Ausiàs Marc. No sé si seria arròs al forn o què
en què estaria pensant Ausiàs Marc quan va escriure aquest poema. Què li passa així? Té determinant? Ai, però és quantitatiu. Doncs si és quantitatiu, mireu què fem. Li llevem el subratllat. Per què? Perquè el quantitatiu és una informació que no podem recuperar amb el pronom feble. I com que no la podem recuperar amb el pronom feble, l'hem de deixar. No es pot substituir. Quin és el pronom que s'utilitza? Quin és el pronom que s'utilitza per a substituir el complement directe quan no té quantitatiu? Ai, però sí que en té, és el 4, però quan el determinant és quantitatiu, també s'ha de substituir pel mateix, perquè de fet el quantitatiu no substitueix, queda. Per tant, utilitzarem el mateix pronom que com si no tinguera quantitatiu, perquè el quantitatiu no es substitueix. I el complement circumstancial de lloc, recordeu, hem d'anar a la preposició. Quina preposició? En. Com havien quedat? De, en. Per tant, quan no és de, serà... Quina? Efectivament. I. D'acord? Ai, i ara, com ho posaré? Recordeu que l'I sempre va darrere. I recordeu que des de menudets sempre diem i pronunciem ni havia, ni ha, ni haurà. Per tant, en més I farà ni. Ai, que estrany. Ni havia, ni ha, ni haurà. Ni va posar 4. Va posar-n'hi 4. D'acord? Heu comprovat els vostres errors? Responeu a la pregunta. Ho faríeu ara millor? Si és que sí, perfecte. En farem més. Fins l'altra càpsula gramatical. Adeu.